Ey, aquí el Cata hablando. Bueno, nou vídeo en aquest canal. Ja tocava. Ha estat un temps ausent, però ja està. Ja estic de nou. I una sorpresa és que aquest divendres hi ha 2 vídeos. No només un, 2. Bueno, no està malament, 2 vídeos. Vale, aquest serà el primer vídeo i és una activitat per tota la família. En algun vídeo és per a gent gran, altre és per un sector diferent i aquest és per tota la família. Podeu fer tant com adults com infants. Així podeu controlar els vostres fills, que facin una mica d'esport, ja que estan tancats i tot, així els controleu una miqueta. Vale, és activitats relacionades amb el gir, és molt fàcil, tant com tombarelles, girs de sobre teu, molt fàcil, tot tipus d'exercicis que jo us aniré dient i vosaltres haureu de fer de la manera que jo us diré, perquè jo us faré un petit exemple abans de tot, faré un petit exemple i així el podeu veure perfectament, és molt fàcil. Vinga, doncs som-hi. Vale. Ara començarem amb unes activitats de gir per tota la família, que estigueu contents, una mica de risses, que ja que esteu tancats, pues, que us rieu una miqueta, no malament. Vale, farem 4 exercicis i començarem pel primer. El primer és molt senzill. Es tracta de pujar a un espai una mica més elevat, i així una cadira o el que sigui, o un banc, si teniu un banc per casa, el que sigui, una mica més alt, i heu de saltar, però quan salteu heu d'intentar fer una volta. Si una volta us resulta molt fàcil, podeu intentar fer-ne 2, però si en fas 2 potser és una mica més complicat. Ara jo us faré un petit exemple de què s'hauria de fer en aquest exercici. Jo tinc aquest objecte que és una miqueta, com podeu observar, una mica més alt, ara quasi no se'n veurà. I es tracta de, ajudat amb els braços, has de agafar una mica, flexionar, agafar impuls i saltar. I fer una volta. Això ho ha de fer tota la família. I a veure qui aconsegueix fer més, o saltar més alt i fer més voltes. I m'ho fiqueu a baix als comentaris, vull que em fiqueu qui ha guanyat de tota la família. En els exercicis hi ha uns quants que podeu ficar-me als comentaris a veure qui ha guanyat, que m'agradaria molt que em fiquéssiu això. Això vol dir que us ha agradat el vídeo i que heu estat atents. Vale, aquest és el primer exercici. Vale, el següent exercici es tracta de una paret, com la que jo tinc aquí darrere, l'omplireu de cartolines. Ficareu un parell de cartolines, com ara jo faré. Mira, espera. Vale, ara aquí tenim unes cartolines i l'exercici es tracta d'un per un, has d'estar aquí, flexionat, atent, has d'estar durant un minut fent aquest exercici. Es tracta de, estàs així, et diuen per exemple, vermell, has de fer un gir complet i mirar cap allà. I en vez d'anar tocant-lo i fer així, es tracta de fer un altre gir i tocar-lo d'esquena. Tornar aquí, et diuen platejat, dones un gir i vas a tocar el platejat d'esquena. Com podeu observar en l'exemple. Tornes aquí, et diuen groc, dones una volta, vas a tocar el groc d'esquenes. I així, durant un cert temps, que és un minut, tota la família. Vale, i ara ja per l'últim exercici, aquest últim exercici és una mica més per divertir-se també, podria dir. Es tracta de veure qui de la família fa més voltes. O sigui, està més estona fent així. Vale, els altres de la família, sisplau, vigileu que no es faci mal ni res. O sigui, que si està a punt de vomitar, doncs pareu-lo. Potser vol guanyar, però millor pareu-lo abans que vomiti o es pugui fer mal perquè està molt marejat. Però m'agradaria veure qui guanya i m'encantaria molt que m'ho fiquéssiu a baix als comentaris per saber qui és el guanyador, que ole ell si ha guanyat. Molt bé. Bueno, i aquestes són les activitats que jo he pensat sobre el gir,
Espero que us hagin agradat molt i bueno, fins al següent vídeo. Bueno, i fins aquí el vídeo. Espero que no estigueu molt cansats perquè si no hi ha un petit problema, és que la quarantena s'està afectant, Ha sigut molt fàcil, espero que heu estat bé, us ho hàgiu passat molt bé, que us hagi agradat el vídeo. Si us ha agradat, dale like, suscríbete al canal, entrena con Alex Catalán, a veure si us ha agradat, i potser algun vídeo més us podeu mirar. Activa la campanita perquè si no, no us notifiquen que jo penjo vídeos, YouTube no m'ho notifica. I adeu.